un dels pitjors efectes que ha patit l'Església del Pi ha estat les conseqüències de la Guerra Civil, perquè l'església es va incendiar i això va provocar danys irreparables a l'estructura. Als anys 50 es va fer un projecte de restauració que va consistir en la inclusió de tascons de ferro a les juntes tant dels arcs com de la plementeria de les voltes. Nosaltres, que treballem en la restauració, sabem els efectes malignes d'incloure el ferro a les obres. La conseqüència d'això i de la presència d'oxigen que rovella el ferro és la causa de que trenqués la pedra i caigués el morter, amb perill immediat al caure de tanta altura sobre els fidels. La primera dificultat que ens vam trobar a l'hora d'iniciar el procés de restauració va ser que poguéssim compaginar les obres de restauració amb les activitats de l'església. Efectivament, el terra l'hem pujat exactament, sembla que són 14 metres, i mitjançant aquestes estructures especials resisteixen tota una gran plataforma i tota una infraestructura, doncs, per poder endegar tots els treballs. Aquí no utilitzarem res més a la restauració que utilitzar la pedra i el morter de calç, que és com els materials que van utilitzar en el segle XIV tots els artesans gòtics que van construir aquesta església i totes les esglésies, no solament les gòtiques, sinó les romàniques. Pedra i morters. I això és el que en el segle ja XXI tornem a plantejar. El procés de la pedra és que arriba a la pedrera, a les pedreres de Catalunya, i es tallen mecànicament i arriben, doncs, amb la forma d'aquest motllo. Les tallen i aleshores tenim la secció adequada per poder-la col·locar en un dels nervis d'arcs diagonals, no? Ens hem trobat en que la coberta, que és com una espècie de mar que oneja, és única a Catalunya i és única, quasi única, a Europa, perquè només hem trobat un paral·lel a la catedral de Narbona. Tota aquesta superfície que veieu revestida amb aquesta tela impermeabilitzant de color negre és un element provisional per tal de garantir la impermeabilització total de l'interior de l'edifici, en espera que en una segona fase es pugui posar en marxa el projecte de restauració de la coberta.